La simulació clínica és una eina, un instrument molt poderós que tenim a la nostra mà per poder ensenyar mitjançant la pràctica de casos fets a mida, de situacions clíniques que després els estudiants, com a futurs metges, es trobaran. Per aplicar correctament la metodologia en l'entorn de la simulació clínica hem de seguir quatre fases: el prebriefing, el briefing, l'escenari i el debriefing. El prebriefing és la reunió que fem just a l'inici de la sessió i l'objectiu d'aquesta reunió és trencar el gel, fer un marc de seguretat psicològica. Després expliquem també les normes bàsiques de la simulació, que és el principi bàsic, el compromís i la confidencialitat i el contracte de ficció. Posteriorment passem a la segona fase, que és el briefing, on donem els detalls per resoldre el cas i els ensenyem l'entorn on ells hauran de resoldre el cas. Posteriorment ja ve la fase de l'escenari i ells entren per atendre el pacient simulat i doncs, li fan la història clínica, l'exploració, demanen les proves, fan la seva orientació diagnòstica, li expliquen el que li passa al pacient, inicien el tractament, etc. I un cop s'acaba aquesta fase, comencem el debriefing, que de fet aquesta és la fase clau de la simulació, que és una conversa estructurada sobre el que acaba de passar en l'escenari. D'acord? I aquesta és la fase més important perquè és aquí on es consolida l'aprenentatge guiat pel tutor facilitador que participa en aquesta sessió de simulació. La simulació clínica m'ha aportat una oportunitat per posar en pràctica tot allò que hem après durant els anys de la carrera i de desenvolupar-me en un entorn hospitalari pràcticament real sense el risc que comporta estar en un hospital i prendre les decisions que un metge ha de prendre. El que destacaria és que podem practicar no només el treball en equip, sinó també la presa de decisions i el pensament crític, així com afrontar diferents problemes complexos. Si t'equivoques, sap greu perquè ens posem molt en el paper i en aquell moment per tu la persona o l'actor o el maniquí és el teu pacient i cobra vida en aquell moment. La simulació ens permet fer aquesta pràctica fora d'un entorn real i d'aquesta manera és molt més segur i a més també el podem adaptar a allò que exactament volem. Avui en dia tota la instrumentació i tot l'aprenentatge del metge abans de fer de metge és molt convenient poder-lo fer en entorns de simulació.